Bueno, estic aixina perquè estic mirant ja el nostre següent convidat. Me portaves la música, no? Ja la té, perfecte, senta't al meu costat, perquè anem a donar pas ara al mestre dels campaners, que és Raúl Rubio, que està així al meu costat, així és que no se ho perguen, perquè ens va contar moltíssimes coses. Jo el presento, Raúl Rubio, bona vesprà, benvingut, què tal? Susana, encantat. Igualment. Bueno, a què se deu esta visita? Conta-mos, que esteu fent que no pareu, els mestres campaners. Pues gràcies a les peticions que nosaltres fem i que vosaltres mos accepteu, pues n'hi ha que donar a conèixer el patrimoni campaner i el que se fa, perquè la gent se pensa, ui, estan automàtiques, i qui sap qui està dins o què? És de veres, és cert. Bueno, conta'mos què és ser el mestre campaner, perquè molts diran, vale, sí, és Raúl, mestre campaner, estem escoltant campanes, però què és exactament? Mestres campaners va dedicat a lo que eren els antics campaners que han ensenyat pues, a la generació posterior a la d'ells, o sigui, el que ha sigut cofundador de mestres campaners, que té ara uns 50 i algo d'anys, ell és el que ens ha servit de pont entre els antics i nosaltres, i ell ens ha ensenyat pues, el que li han ensenyat els anteriors campaners que eren els mestres. Nosaltres no, nosaltres som campaners grassos. Ells són els que han ensenyat pues, a l'anterior generació, que és Vicent i Vicent Cloquell. Claro, a priori pareix fàcil, pareix que sigui molt fàcil agarrar i tocar les campanes i fer sonar este so que estem escoltant, però no deu de ser tan fàcil, no? No, tu podries tocar una campana perfectament, és que tindre pues, tècnica, més tècnica que força. Hombre, algo de força, claro. Però tècnica. Tècnica, com que, claro, com tot n'hi ha que ensenyar-se, no? Claro, per això estem nosaltres, per ensenyar. Igual que els mestres. Vale, el vostre objectiu principal és comunicar, no? A través de la campana, és donar a conèixer també la vostra llavor en un món molt espectacular, és este. Sí, a més la gent que puja diu se queda perquè puges al campanar i ho veus tot de primera línia. Entonces te quedes un poc, dius pues això enganxa. Això enganxa. Que guai. Jo vull tocar la campana. Les campanes tenen un llenguatge especial, veritat? Sí. I n'hi ha que entendre'l. Tu me'ls podries comentar els tocs un poquet, cada un? Què vols saber? pues... Dispara, Josep Lluís, dispara. Sí, per exemple, n'hi ha un... Això crec que no n'hi ha, però t'ho vaig a preguntar. N'hi ha un toc per a quan és un naixement d'un xiquet? De naixement del xiquet no, quan se mor sí, quan se mort és el bat, igual que n'hi ha tocs de difunt de primera classe, de segon classe, de papa, de retor, de mort civil, te referís que a València, a foc i en molts puestos quan n'hi ha que netejar l'església també. Després n'hi ha un toc especial per netejar l'església? Allí en Atjaneta, que jo sàpia, segons me va dir el campaner d'allí, que ell se tocava quan hi havia que netejar l'església o l'ermita, una campana tocaent. Claro, perquè la gent... Després estan les tocs de quan són les festes en els pobles. Vol general, la gent... El més espectacular és el vol general. I per Nadal... Per totes les festes de solemnitat n'hi ha que tocar. Si no, a mà, botó. Si no, claro, la iglesia necessita pues, un servici. Antes eren oficis pagats, ara és un hobby, però nosaltres en toquem en Sant Sebastià és durant tot l'any, o sigui que allí no estan elèctriques. Entonces, pues es como una obligació, entre cometes. I a veure, quan no són elèctriques, tens les cordes, no? Imagina que vas... Tens la tècnica, però quan és elèctric, com se fa quan és elèctric? Antigament, quan se'ns començaven a electrificar, posaven trutxes de ferro en motor continu, o sigui que apretaves el botó i la campana brum, ja et girava soles. I tens que, pues, si vas i estan elèctriques en corretges, tens que dur un destornillador i llevar corretges per poder tocar, perquè si no van molt pesades i molt dures. I ara el que fan és, quan les tornen a posar en trutxa de fusta, posen el que és el diàmetre de la boca de la campana, una roda de ferro en el braç, on va l'eix, on està la meitat de la campana, que separa el que és la trutxa de la campana. Entonces, posen un motor menut i a base d'impulsos la va alçant i la va voltejant cap a un sentit i cap a l'altre, com si fos més o menys un campaner. Després anem nosaltres, posem una cunya de fusta en el motor, s'alça el motor i la cadena queda solta, o bé la llevem, i així és més fàcil. Quins tamanys n'hi ha, aproximadament? En els campaners així
pot n'hi haure la més xicoteta de 100 quilos hasta 900. Uau. Depèn, els tamanys. La de Sant Miquel de la Seu, 7.000 i pico quilos. mare de Déu. Vols sospesar-la? No, i que me Vols caiga, provar-ho? i que me caiga en un dit el peu menos. Cada vegada que tingueu que canviar una, serà un espectacle. Bueno, depèn. Perquè pense... Ui, i estan altes, claro. Ara tot és a base de gruers. En un moment, en una ploma, rum, la pugen i la baixen en seguida. Jo me'n recorde, allí en Guadassuar, per exemple, en l'ermita, quan era el Cristo, anaves i estaven les cordes i aquesta novena, no?, tocaves les campanes. Des de baix, fes tin, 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 Sí, tin. sí, però ara va elèctric i moltes vegades no està enxufat i no està connectat i no pots tocar la campana. Ai, pues tens que anar a donar-li a l'ordenador. Bé, però això ho fa que ho tinga que fer, allí no tens... perquè Però està tu no eres obert. d'Alzira? Jo sóc de Guadassuar. Ah, de Guadassuar, jo pensava que eres d'Alzira. Va, al costat visc de la Guadassuar Ribera. té bon campanar, És Guadassuar. molt paregut al de Benimàmet. Guadassuar I les té molt acaben bon de campanar. restaurar. Sí, Sí, però- bueno, fa ja uns 2 anys o per ahí. Però ara vos vaig a dir una cosa. Per a campanes que sonen i que sonen bé i molt fort, Alfafar. Bueno, però tu has escoltat les de Guadassuar. Alfafar. Tu has escoltat les Te de ho dic, Tu Guadassuar. eres d'Alfafar? Jo sóc d'Alfafar. La mare del don. La mare de Déu. Però, Te ho espera, dic? Raúl, que me conteste. Tu has escoltat les de Guadassuar? No, però jo, Ah, entonces no pots jo dir-ho. sé lo que dic, jo sé lo que dic. Que Tu has escoltat les de Guadassuar? No, però Tampoc. pa tu, el teu poble, lo millor. Exacte. Ai, claro, és normal. Digues, No, José Lluís. ho dic perquè la tradició i la història del poble i de les festes de la Mare de Déu del Do estan basades en la campana que va trobar un llauraor de la població que estava a l'estàtua de la Mare de Déu dins. Per això s'han preocupat de que la campana i les campanes del campanar d'Alfafar foren lo milloret de lo milloret. I la veritat és que si tu vens al meu poble i sents les campanes, I ha estat allí tocant una o dos voltes, me parece. pues sabràs que sonen molt bé, per lo menos el son. Claro, pa tu que eres d'allí, lo millor, lo millor. No, Molt bé, però- Raúl, ahí És t'ha vist. veritat? A que en Benissa també teniu bones campanes. parla, Alberto, parla. Tenim la catedral de la Marina Alta a Benissa. En Benissa estem esperant que mos diguen algo per anar a tocar. Que allí té 2 campanars, n'hi ha 8 campanes, Tu saps tot? De tota la comunitat valenciana. Bueno, que quasi guai. Allí la plaça no es pot ni estar. Quan toquen les campanes no es pot La ni puríssima estar. De xiqueta. tant que toquen. La que has dit? La puríssima xiqueta. Ahí. Ara acabeu de passar les festes, no? Ah, no ho sé, jo d'ahir Sí, no sí, sé. m'acaben de dir que sí. Ah. M'acaba de dir que sí, que acaben de... És que no s'escoltava, però m'ha dit que sí en el cap. Va dir que sí en el cap. Que dic jo que t'ho saps tot. Te Bueno. coneixes tots les campanes. Quina afició més xula, no? Sé poquet, Quina però professió. bueno, lo poquet que sé, home, lo poquet que sé, pues ho intento expressar, que igual m'enganyen algo, pues pot ser, però bueno, tot el món s'enganya. Per a tu, deixant les bromes a part de lo que estàvem dient nosaltres d'un poble o l'altre poble, quin seria el campanar on ressonen millor les campanes? Per mi Sant Valero de Russofa. A més que sí. I en Xeste... Mira, ese- José Lluís. Sí, i en Xeste, o no, cada un... Que sí, que sí. I en Xeste és el joc més paregut al que n'hi havia en Russafa antes del 36. Les del Miquelet sonen molt bé, sobretot les 5 grans, però allí, claro, importa més perquè són històriques, igual que les del Patriarca. És un grigall, però són històriques, són molt antigues. I feu algun dia especial de demostració per a qui vulgui anar? Normalment no, perquè saps el que passa? Que si el retor que si fa missa, que si li molesta, que no sé de què, toques per la missa i encara gràcies. O sigui que qui vulgui pujar se posa en contacte amb nosaltres o mestrescampanes.com i ahí en la web està el calendari. Qui vulgui vindre este fin de setmana a Sant Martí i ahí se veu entrar la Mare de Déu perfecta. Inclús pel 9 d'octubre, quan entrava en la catedral, que enguany no han tocat en protesta d'això. El 9 d'octubre lo que no ha entrat en la catedral enguany és la senyera. Claro. Ah, és que I no han estaves tocat- parlant de la Mare de Déu. I no han No, tocat... jo dic pel 9 d'octubre. No, ha Sí, dit ja ho 9 sé, d'octubre ja ho sé. i no han tocat en protesta de que no hagi entrat la senyera, no? Sí. Molt bé, està això. Perquè són campaners però ante tot valencians. Sí. Del regne o la comunitat, res de PVC i merdes d'estes. Perdó. Queda dit ahí. Més clara aigua. Teniu molts prèmits, reconeixement de Rocío Vázquez Parra,
reconeixement per participar en la Fira de Onda, reconeixement Falla Mercader Russafa, reconeixement Associació Verge de l'Assumpció, reconeixement Confraria Verge del Rosari, campaners d'honor de Germandat Santíssim Crist dels afligits. Dels afligits. És que com està la lletra un poc així. No, la tinc que canviar. Del Canyamelar de València Sí. i cofrades d'honor del Santíssim Crist del Grau de València. Sí. Això és el bo que la gent pues, se'n recorda. I dius, pues mira, tenen un detall, pues això és que se'n recorden, perquè el campaner, ahí dalt, i més si estàs a soles, passes les hores i estàs avorrit, però estàs en companyia, igual se te passa l'hora i se t'oblida algun top perquè es comences a xerrar i a contar anècdotes i tu passes pipa. Mira que ho disfruta, Josep Lluís. Bé que està parlant, Raül, i estàs disfrutant. Se me va fer curta avui l'entrevista. Estaries així tot el... Un dia vindré a les 3 de l'esprà. A les 3:30 comencem, Van xiquets, col·les, a veure, a saber com s'ensenya, a què els ensenyeu. Som 15 en l'associació i tenim un xiquet de 10 anys apuntat, Ah, sí? que és el futur. I ara igual s'apunta un xiquet quasi de polquers. Però sí, normalment alguns campanars, per exemple Sant Sebastià, sí que solen que la gent vulgui pujar això, però claro, sempre vas en cuidado de si són xiquets, per si cauen o algo que... Les iglesias estan obligades a tocar les campanes només per als seus oficis o n'hi ha tocs civils també que puga tocar un campanar? Sí, en Castelló el campanar és municipal i té un campaner municipal a sueldo que toca tot l'any. I toquen tocs civils, o sigui, Quan que no siguen de... Quan és alcalde volteja la gran en Castelló. Ah, sí? Mira que guai. I quan és l'Ajuntament de Castelló a la Romeria volteja la gran. Ara? Que interessant. 25 anys que porto de tradició i continua. Sí, això és el que vull que continuï, perquè dius, bueno, igual me vull que dius què passarà el dia de demà, però... Home, que passen molts anys, que te Sí. veig molt jove. No sé quants anys tindràs, però te veig molt jove. Apunta tu de campanera. Però és que esteu un poc junt. Dona igual, n'hi ha 3 dones a l'associació i la presidenta és una dona. Sí, no, les estic veient d'ací, però que dic jo que a mi me pilla un poc junt, no? Per què? Perquè sóc de Guadassuar. Dona igual. Ve un xicón de Navarrés. No, som 4 dones. 4 dones. Bueno, ho pensaré, que estic superocupada, m'ho pensaré. Però sí que igual vaig un dia a veure vos, com a que m'ensenyeu un poc, no? Ai, vens i toques una campana. Xicoteta, i després ja les grans. N'hi havia una sèrie que ese dia Salvados por la Campana. Oh. ¿Y por quién redoblan las campanas? Es una película. No l'ha También. vist. Sí. Bueno, has dit que sou poquets, que ha de fer la gent per apuntar-se a l'associació, i què és el que feu realment i quan se paga? Si se paga. Pues se paga 35 euros a l'any, més a part els concerts que fem, pues ahí lo que cobrem pues, per la gasolina i pel fons de l'associació, perquè tenim que tindre segur de responsabilitat civil i segur d'accidents. Claro. O sigui que... I el que fem pues, és estudiar, interpretar tocs. Ara avui he estat en Benimàmet parlant en l'últim campaner que quedava, perquè ara a primers de juliol complís 75 aniversari la imatge del patró de Benimàmet, que és Sant Vicent Màrtir, i anem a fer, pues, interpretar el campaner, tots els tocs antics que n'hi havia i gravar-los per tindre-los en un CD, i així pues, la gent que se'n recorde el dia de demà, dir, mira, això se tocava així. Clar, és que pareix que a poc els campaners van desapareguent, no? Vull dir. I menys mal que, gràcies a Vicent Mesa, n'hi ha el que se diu consultes, que és com els manuals dels campaners, que explica el que és el toc, no notes, sinó te diu cor de primera classe, pa tal festa, la primera part, salsa no sé què campana, repicant en no sé quant. I poseu noms a les campaners? Les que se fundixen, sí. Nosaltres se poden posar malnoms, però els noms ja estan posats. A no ser que la pagues, dius, jo vull que se posi Raül, doncs la pagues i posa allò el teu nom. La millor publicitat que n'hi ha, que faig a Neus FM una campana, la campana la radiera. La radiera? La radiera. Claro. Home, si la ficara a Neus FM seria la campana Neus FM, ¿no? No, però de ràdio radiera. La News. La News.
Bueno, quan dius malnoms és perquè les campanes que vosaltres toqueu tenen malnoms. Dímelos. Per exemple, la gran de Sant Joan del Mercat, que és la més gran que n'hi ha en València, que pesa quasi 2.000 quilos, li diuen Joan, però de malnom el borrego, perquè quan sona fa... com un borrego. La gran de Sant Esteve, el tauló, perquè pareix que li pegues a un tauló. En Santa Caterina, quan estan les campanes, n'hi ha una que li diuen la matahomes, perquè va tirar un campaner fora. La mitjana Sant Martí, antes de guerra li diuen el corcho. Sí, claro. Está En Cheste, la mitjana, la leona. Per què? La de la Soledad, la leona. No sé. Malnoms que posen. Carinyosos. Quantes campanes n'hi haurà en tota la comunitat valenciana? No ho sé, però normalment en València solen n'hi haure de 5 a 8 campanes en les campanes de València, que és lo normal. Com ha anat evolucionant? Per campanar, no? Estàs nerviós, eh? Tac, tac, tac. Sí. Sí, si Josep Lluís sempre. Perdó, I ve conservador. jo és que tinc un tic. Observador no. El remember este, la reverberació esta que fa, el vibrato este. Com se nota que estàs en les campanes, que estàs ahí nerviós? Ja m'ha parat. Ja has Vale. parat. Se me n'ha anat hasta del cap la pregunta que anava a fer. Se me n'ha anat. Com ha evolucionat? Com han evolucionat les campanes dels campaners? A què te referixes? Pues a tot, al toc, al so, a tot. Antes, antigament, pues no sé quantes El hi haurien. so igual, perquè, per exemple, la Caterina, que és la més antiga de la corona d'Aragó, que és del 1703, no, 1305, perdó, 1305, sona igual ara que antes. O sigui, que estem escoltant la música que se sentia antigament, i aquesta campana ja estava en l'anterior campanar que n'hi havia a la catedral, Però en quin campanar està ara? en el Micalet. Jo dic que antes de que se fera el Micalet que n'hi havia uno en el Corral, en el carrer de la Barxilla, l'antic, que era romànic. El Jaume de la catedral va tocar quan va entrar el Santo Cáliz hacia València. I n'hi ha, sou molts campaners en el que és la comunitat valenciana. No sé, sí, no sé si anaven per lo menos casi 60 colles. Així en València estan els campaners de la catedral, més 3 campanes que som nosaltres i campanar. Després està en Bétera, en Puçol, en Ontinyent, que també són 30, en Albaida, en Bétera, n'hi ha molt. Últimament ha eixit un muntó de gent. Això es va, ojalà n'hi haguera uno per campanar. Feu encontres? Sí. Quan és el pròxim? Me pareix que el pròxim que tenen és en Moixent. El pròxim que tenen? Sí, perquè està la federació, que antes era el gremi campaners i ara és federació, que nosaltres no estem dins de la federació, no és una cosa obligada. Entonces, nosaltres anem per lliure i anem bé el dia de demà, pues, si és necessari s'apuntarem. Més que res, pues, abaratar costos i si fa falta alguna presència en algun puesto de presència, pues, ser més forts. Quan més gent, millor. Feu concerts també de campanes, perquè vinguéreu al meu poble a fer un concert de campanes. No, I no farà molt. Sí, serien els campaners de la catedral, pues no ho sé, però del Museu Comarcal. se feu un concert de campanes No, al meu poble. nosaltres no. Nosaltres el que tenim el pròxim és el dia 13 a Biar i el dia 21 d'agost, parla d'agost a Tavernes Blanques i l'1 de setembre a Bunyol. En el meu poble vingué una colla de campaners a fer un concert a la plaça com si fora la banda del poble. De Sagunt, els campaners de Morvedre, que feren Campanòria, que era la banda de música en les campanes. Pues és possible que Sí, sí. Què és el que t'agradaria que la gent se volcara més o que donaren més ajudes? Què és el que t'agradaria que feren, que passara? Per a que no se perguen aquests campaners, perquè pareix que tot va evolucionant. Antes eren ja les campanes, tu ho has dit, de tocar, ara ja van quasi totes més elèctriques, no? Més que res que quisquera més gent per apuntar-se, i una volta d'això pues, ja les institucions, que costa perquè és patrimoni i és la Iglesia, però, clar, és patrimoni de tots. Mira, tenim un missatge parlant de quines campanes toquen millor. Así ve Pedro. Las campanas que suenan mejor son las de mi pueblo, pero las de Picassent, no las de Casa Ibáñez, que suenan de buena mañana y me despiertan. Esta en Albacete.
És que diu, les d'Albacete el desperten i les de Picassent són les que millor toquen, segons Pedro. Estigueren farà per lo menos 4 o 5 anys allí, és un campanar molt estret i la gran sona molt bé. Ah, on, en Picassent? Sí. Veus, José Lluís, cada un tira pas a casa. Jo, com te diuen? Raül. Raül, te convida a que vagis al Alfafar a sentir les Si jo ja he tocat allí, I te'n recordes de com sonen? home, en recordar-me no, però allí està la del rellonge que la baixaren, que antes estava a dalt, que diuen que no la tindria que haver baixat, se tindria que haver deixat com al rellonge, i tindré les 3 que n'hi havien. Bueno, jo no sé les que n'hi ha, però jo dic com... N'hi ha 4, Com però... com sonen. Ai, per tu sonaran bé, que jo no ho dubte. Sonen bé i fort. Això és perquè el motor li pega fort. Segur que fa Susana i encara li resumba més. Jo, és difícil tocar. Que jo a voltes he pensat, per què sonaran tan fort? No fa falta Que baixen el volumen. No fa falta que una No, campana lo que- soni tan fort, perquè les de Massanassa, per exemple, sonen fluixet. Però sona molt bé, la gran sona de però meravella. tenen En algo Massanassa també n'hi ha una colla. Tenen algo especial. Que la gran està manual. Allí si no s'apuja a tocar la gran manual no van. Teniu himnes que feu vosaltres mateixos en les campanes? No, nosaltres música no en fem. El que fem és, si anem a fer concerts, fem primera part del toc de l'Àngelus. Segon toc, repic de festa de Llíria. Fem tocs. Segona part, cor de primera classe València. Difunts. Perquè la gent recorde, música no són músics. Són campaners. Així no em considero jo. No, però jo que sé, toqueu ahí, jo que sé, per si... Lo que me referís que si igual que fiqueu malnoms, pues, jo que sé... Pues, No, en Sant Valero fa 2 anys sí que el retor va anar el tècnic i sí que en les campanes va treure melodia i me penso que el dia de Nadal i el dia d'Any Nou sí que fa com un xicotet de concert en forma de carrelló. Que interessant i que xulo, no? Quina és l'època que més t'agrada l'any per a tocar les campanes? Ui, jo no, No ho me sé. digues tot l'any, perquè tots feu el mateix. Home, a mitad d'abril, a partir d'abril hasta setembre, ni a marxar. Este mes de maig és tot el fin... Ni en comunions. No, comunions no. Ara, este fin de setmana, la Mare de Déu. La Mare de Déu també. El segon, la Mare de mayo. Quart, des de Sant Panet del barri de Quart, ahí en el Botànic. A l'altre, la Mare de Quart, dels Socors de Desemparats, del barri dels Socors. A l'altre és el Corpus, i a l'altre Sant Bul, que toquem en Santo Tomàs. Però jo te pregunte l'època que a tu més t'agrada tocar, no la feina que teniu, que ja sé que a partir d'ara no aneu a A mi parar. l'època està, en maig. Esta. I en Nadal no? Que és bonico. En Nadal només que toquem pel dia Nadal, per la missa. Sols toqueu claro. pa És Nadal. més festa Corpus i la Mare de Déu. Este mes de mayo. És que València és allà on vas anar a festar. Què mos tenen que envejar? La comunitat Ai, pues valenciana. claro. La comunitat valenciana sencera. Aquells sense nosaltres no serien ni una merda. Però qui són aquells? Aquells és Estan d'allí, pagant-se ahí mateixa. els gnomos d'allí dalt. És del nord. Sí. Ah, vale. Susana no ho havia pillat encara. I me calla ja perquè si no... Sí, perquè estàs enfadant de tu mateix, ja t'estàs calentant. En lo bonico que és, Pues- com diu José Lluís, ser positiu, estar Sí, content, i a més les campanes donen alegria, no? Sí, inclús hasta te criden per dir Què? para. Para de tocar. Sí, que se N'hi ha que focan, tocar sí. les campanes quan se deuen de tocar, no en excés, perquè el que fas és avorrir. N'hi ha que deixar que la gent se quede en ganes. Però com el botó està ahí, apretes i és fàcil. Diu, lo poco gusta, lo mucho cansa, no? Sí, poquet i bo, 2 voltes bo. Això. Aixina és. Bueno, pues, per a que la gent que mos està escoltant ara mateixa... Han llevat les campanes de fondo al mantero. Ai, fica Alberto les campanes de fondo, que no les escoltem. Sant Valero. Això és Sant Valero. Veus? Ho coneixes tot, tots els tocs. Això és el que jo me referia antes també. Ho coneixes. O sea, tenen nom. No, Sant Valero no. No. El Salvador. El Salvador, que no ho havia escoltat. El Salvador. El Salvador... Haurem pogut fer un concurs, Josep Lluís, padell, de que endivinara quin toc era cada En un. València. Perquè jo no ho sé, Jo, en València Home, estem en València. Si les sents voltejar, dius, això és volteig. Però és que jo, això és volteig. Oyes campanas y no saber de dónde. Exacte. El Escoltaren Salvador campanes... El Salvador es l'únic campanar romaní que queda. I és mira, la iglesia, l'edifici el oratori. més, Que ara és oratori. més antic que n'hi ha
de la ciutat de València, si no Sí, m'equivoque. i mira per a on, quan les electrificaren, les trutxes les deixaren i ara estan posant les trutxes originals. Sí. Pues, si no tinc mal entès, quan va entrar Jaume I en València, en l'any 1238, se feia missa en El Salvador, la única que se feia en tota la ciutat de València, que els àrabs o els musulmans permetien que se fera. I per això se feu la professó des de la acabar de batejar nova catedral a Santa Maria, Sí, que la va beneir i la va convertir en catedral. Se fa la professó, se feia en aquell moment des de la catedral a la iglesia de Sant Salvador i acabava en Sant Salvador. La professó del 9 d'octubre, les primeres professons que se feren i la primera que ordenà ell que se fera. Perquè el 9 d'octubre no va ser quan entrà Jaume I. Jaume I entrà abans i se rendiren en setembre els moros, varen fer rendició. Però la professó va anar a fer-la el 9 d'octubre per a donar gràcies a Déu per la conquista de València. I per això el Te Deum, que vol dir donar gràcies a Déu, en la catedral. Jo no ho sabia. Tu ho sabies? no, algunes coses sí, però altres no. Home, sí, claro. Per la història. Bueno, pues te dic, Raül, que des d'ací facis una crida a qui tu vulgues pues per a que la gent sàpia i que valore els campaners, no? Els mestres campaners. Pues ho convida a tot el món que vulgui vindre, se posa en contacte, si no en tu, i li passa el telèfon amb vosaltres, al 645-567-601, que sóc Raül, jo vos atendré, i si voleu vindre a Sant Martí, perfectament, o als campaners que toquem, esteu convidats, vosaltres també. Moltes gràcies. Raül, tu ho portes des de menut? O quan Home, començaves tu? jo no he tingut gent en casa, allí en el poble, en Beniatjar, per Albaida, ja te picava el cuquet i així pues, ja va ser l'acabosser. No busque... Per desgràcia estic en paro, el temps que ocupe. Però jo te veig que ho vius, que t'agrada, sí. que t'il·lusiona, que te fascina. I quan quedem en algun puesto i veig que la gent no plega, me poso nerviós perquè n'hi ha que pujar, tenim que anar de pressa i corregents, pujar cordes i sempre anar carregant i jo me poso en sèrio nerviós. No, això sí que ho vam comprovar José Lluís i jo, que eres nerviós. Sí, bo. Veritat que sí, José Lluís? I tu em diu, calma, no, és que me poso nerviós, jo vull que estiga tot i que esca bé, encara que la gent no ho sàpia, però Sí, ja veiem, els companyeros, pues claro, a veure què fan. Quantes vegades te diran, Raül, quiet, tranquil·litza't, Raül, ai, no te maneges. Sí, però no, sí. no. No, però Xucho! tu... No. Però no pots estar quiet. No, despengen un matí, me peguen una batalla, ja me quedé calmat. Ala. No, això és molt gros, això és molt gros. Raül, moltes gràcies, de A veres que vosaltres. sí. I tornaria altra volta. Convidat estàs? Les portes estan a casa, Deixarem les portes un estan temps que passe i un altre viatge. Tu ja saps, quan vulguis, Susana, i quadrem agenda i les portes de la nostra casa estan obertes. Però té que vindre Vicent Mesa, que sap més que te pot contar més coses. Convidats esteu. I estiguérem així l'última volta quan la campana solidària. Ah, sí, me'n recorde. Molt bé. Que moltes gràcies, Raül. A tu. Que seguissin les campanes, que no se perga aquesta tradició i que quan vulgueu estàs a la vostra casa. Gràcies. Ara que està sonant, Raül, perquè me sonava Això molt. és en Sant Sebastià el clamoreig, que és el toc de difunts més solemne de Me València. Ai, sonava no m'agrada mort això, i no m'agrada això. jo dic, Alberto, com s'han ficat un toc a mort? Això és perquè s'ha mort el programa. Per favor. Calla, que s'ha mort el programa. El programa d'avui, vull dir. No està mort, s'acabarà. Però morir-se és llevar-lo del parrilla. José Lluís, No. estàs nominat. ¿Otro mes no cobras? En el poderío de rubia que teniu així? Calla. Moltes gràcies, no me tragues els colors. No sé què diu el tio Fredo. T'estàs quedant més roja a la cara que això. Mira el que diu el tio Fredo, espera tu. És un àudio que m'envia de WhatsApp, a veure si s'escolta bé. Espera't. El rock de la paella. No ho sé. Ah, la campanera. Les campanes.
De les campanes. Alguna lletra s'haurà inventat. Pues no ho sé. Què m'estàs dient, Alberto? Que es la que van tocar así en la... Sí, és la en que... el- Ah, sí. Ai, però si no canta el tio Fredo, No canta el tío Fredo. Però bueno, està tocant ell en el seu... que el tio Fredo també el convide. Ah, estàs Mira, convidat, tio també Fredo. tocarem en Patraix. Farà uns anyets. Bueno, que se mos en va el temps, que moltíssimes gràcies, Raül, de veres que ha sigut un plaer, quan vulgueu esteu convidats. Gràcies, de veres. Josep Lluís, Moltes gràcies a tu, Susana, a Raül. El fafarero. estàs nominat, això de que el programa s'ha mort, estàs nominat, nominat. No, perdó. Lo que Nominat. volia dir és que s'estava acabant i per això mos ha ficat aquest toc Ai, d'acabament. per favor, això a mi no m'agrada, Però toque madera, que no me m'agrada sonava bé. Però era Tu a mi perquè toc la gent- d'alegries. I Alberto Vizcaíno, que no para de riures. Esa mort però resurgirà com el ave Fénix. Alberto, fica un toc de, Alegre. de resurrecció. De resurrecció. No vulguis arreglar-ho, Josep Lluís. Perquè ja s'ha acabat el Me l'has programa clavat, me avui. l'has clavat per l'esquena. És broma, és broma. Tras por detrás. Bueno, i és que esteu ahí, que moltíssimes gràcies una vegada més per estar ahí, per fer-me saber que esteu ahí, que sense vosaltres no se podria ser possible este programa.